Hola, soc Sunimar Maneu, psicòloga educativa infantil i terapeuta familiar i de parella. Les noves xerrades que impartiré seran normes i límits, llars en harmonia, fomentar l'autonomia i l'atenció i un taller molt especial que es titula Emoció i art. L'objectiu d'aquesta xerrada és conèixer la importància de les normes i els límits en una casa, en les vostres cases. És molt important que els nens es sentissin criats en un ambient segur i protegits. És molt necessari que els xiquets tinguin unes normes i uns límits per a que puguen relacionar-se en el seu entorn. I sobretot és molt important perquè quan nosaltres seguim unes normes i uns límits ens sentim que ho estem fent bé. Tenim un millor autoconcepte de nosaltres mateixes. Llavors nosaltres augmentem la nostra autoestima. Aquesta xerrada va ser un èxit l'any passat, ja que molts de vosaltres la vareu sol·licitar. Aquesta xerrada, fomentar l'autonomia i l'atenció, va dirigida a pares i mares de xiquets que tenen de 3 anys a 12 anys. Estic molt contenta de presentar-vos aquest taller, Emoció i art. A nivell personal crec que és un dels tallers més interessants i que teniu que sol·licitar en la vostra escola. Per què? Perquè tots els dies nosaltres experimentem emocions. Aquest taller va dirigit a pares i mares que tenen fills de 3 a 12 anys, però també va dirigit als nens majors de 6 anys. Si voleu sentir emocions, vos espere.